Estem a la seu de la Fundació Montesquieu Solidària. La nostra fundació tracta de recuperar en els nostres beneficiaris que estan en exclusió social o evitar l'exclusió social i sobretot que recuperin la dignitat i la seva autoestima que la solen tenir per terra. Aleshores nosaltres vam crear aquesta fundació que a poc ha anat creixent. En el principi eren 3 voluntaris que varen atendre a 16 famílies i avui en dia superam els 200 voluntaris i més de 2.500 famílies ateses. En aquest local se duen a terme tot el tema de repartiment de menjar, motxilles solidaris per als infants fins a 12-13 anys. També aquí fem el que és el berenar solidari, la jugueteria solidari i la roba, i el ropero infantil. Vull aprofitar aquesta circumstància per agrair a la Fundació, la nostra, el seu suport en aquests darrers anys.